Amb la Vanguardia et diplomaràs en anglès. Comença el nou curs Vaughan Certified English. Pràctic i divertit. Una evolució que potencia la capacitat expressiva per parlar anglès des del primer dia i per sempre. I amb diploma Vaughan en acabar el curs. El diumenge 1, primer llibre més CD, gratis, amb la Vanguardia. Parlaràs anglès. Certificat.